Els veïns de Castellfollit de la Roca no suporten més la impunitat amb què actua un dels seus conciutadans, un home plenament identificat pels cossos de seguretat que viu en un habitatge ocupat i comet furts i robatoris de forma quotidiana en comerços i cases particulars. La magnitud dels seus robatoris fins ara no ha estat prou important com per empresonar-lo. Els veïns estan cansats i volen evitar que aquesta situació es perpetuï en el temps i fins i tot pugui agreujar-se. Ahir van sortir al carrer en una concentració pacífica i silenciosa convocada espontàniament per les xarxes socials i on van dir prou a aquesta situació. Ja forma part del tarannà del poble l'Òscar i que ens entri a robar. Això no té per què ser una cosa quotidiana. No, és que no té per què ser una cosa quotidiana que un veí del poble s'hagi acostumat a robar-nos. No. O sigui, aquesta manifestació, aquest plantar-nos aquí, vol dir prou, que ja estem cansats. Qualsevol dia ens el trobarem al pati de casa i pot ser una situació molt desafortunada per algú. Aquesta mateixa setmana, el veí de Castellfollit, objecte de les protestes, hauria comès, segons els seus conciutadans, fins a 6 robatoris al poble. Sí, és un bar que ha quedat bastant malmès, el negoci d'aquí del costat de les carretilles de Leandro, Cal Enric... És que, aviam, és el comerç local, ho està patint any rere any, any rere any. El sistema judicial el deixa anar a les 72 hores, als 3 mesos d'estar, perquè les quantitats són petites i només el poden detenir molt, una detenció de llarga durada o un empresonament de llarga durada, s'hi acumula molts de delictes. A banda d'aquesta concentració de protesta, els veïns han organitzat una recollida de firmes per demanar-ne l'ordre d'allunyament. Fem pressió social per poder demanar un ordre d'allunyament. Al cap i la fi serà un bé per ell, també. Perquè el que no ens podem permetre cap veí és que al final arribi a fartar-se'n, arribar a una situació violenta, no n'hi ha cap necessitat. Ni per cap veí, ni per ell, ni per ningú. O sigui que el millor seria que ells es pogués allunyar d'aquí del poble. Al cap i la fi no hi fa res. Té una casa ocupada, o sigui que ni tan sols està pagant lloguer ni està fent res. O sigui que l'únic que és una nosa per al poble, no és cap benefici i és una situació molt incòmoda per tot el poble. En aquests moments, l'home objecte de les protestes torna a estar detingut pels Mossos d'Esquadra, en aquesta ocasió per cometre un robatori i una temptativa la matinada de divendres a dissabte a Olot, en companyia d'un altre home. Van ser els agents de la policia municipal els que van detenir els dos individus, després que l'alarma de la sabateria Calçat Rovira Jove del carrer Antoni Llopis s'activés per la presència dels dos lladres que havien forçat la porta. La policia va detenir el veí de Castellfollit al carrer Joaquim Vayreda i el seu acompanyant a la plaça del Mig. L'escorcoll dels agents els va portar fins al cotxe amb què circulaven els dos individus. Allà la policia va trobar un televisor que havia estat robat del bar al carrer Let d'Olot. És previst que avui els dos homes passin a disposició judicial, on es decidirà si se'ls envia a la presó o tornaran a quedar en llibertat.